Si hagués de definir l'ELC amb una sola paraula, diria amistat. Necessària. Defensa. Imprescindible. Diria xarxa. L'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana és l'entitat de referència per tots aquells autors que escriuen o tradueixen en català. Jo la definiria com una associació que defensa els interessos dels escriptors, interessos davant de les institucions, davant de l'Estat, davant de la societat i a favor de la societat, davant dels editors, però també a favor de l'edició de llibres en català, evidentment, i defensora de totes aquelles eines imprescindibles per a l'escriptor. La més important, la llengua. És un lloc de trobada, en primer lloc, és un espai acollidor en què s'intenten crear converses respectuoses sobre el que sigui i no ens estem mai de tractar temes difícils, però sempre des de la pluralitat d'opinions i des del respecte, no? Som una entitat que plega prop de 1.700 socis d'arreu dels països catalans, d'arreu dels territoris de parla catalana, i entre els nostres objectius hi ha defensar els interessos professionals dels escriptors i els traductors, representar els nostres socis en el pla nacional, estatal i internacional i fomentar, facilitar que hi hagi espais de trobada, de discussió, d'intercanvi en un sentit professional, creatiu, d'inquietuds per totes les disciplines i tots els àmbits en què es pot escriure i traduir en català. Clar, quan la gent pensa en escriptors, pensen en escriure a la teva habitació, la cambra pròpia i totes aquestes coses, i no pensa en normatives europees, en la directiva europea sobre drets d'autor, i és clar, d'això se n'ha de preocupar algú, perquè al final això és el que determina també quins drets tindràs, no només econòmics, sinó també quins drets morals tens, no? Si qualsevol pot fer el que vulgui amb els teus textos o si hi ha un límit a l'ús que es pot fer d'una cosa que tu has creat, no? Llavors, clar, l'associació fa aquesta feina, diguem-ne, bruta, no sempre molt gratificant, de llegir les directives, participar a les enquestes, anar a fer lobby a les institucions europees, a comunicar-se amb la resta de països, perquè, clar, hi ha països que estan molt millor que nosaltres i hi ha països que estan molt pitjor. Llavors, a nosaltres ens va bé saber cap a on volem anar, quins drets volem conquerir, que encara no tenim, però també quins drets no volem perdre, perquè no els tenim assegurats i pot ser que els perdem, i per tant, quins són els flancs en què hem de lluitar més. Per què serveix una cosa? Jo no sé, crec que cada soci li pot servir d'una manera diferent. Qualcú se pot sentir no tot sol. Qualcú pot sentir que si té un problema amb un editor pot anar a l'ELC, tindrà un advocat o tindrà algú. Qualcú pot sentir que sí que gràcies a l'ELC se sent que viu dins d'una comunitat que estima. I també és com una mena de sindicat, no? Perquè jo vaig arribar a l'ELC perquè vaig tenir un problema laboral al final, que és que hi havia un editor que m'estava estafant i no estava complint el contracte i per tant l'ELC com a sindicat em va defensar. Llavors em vaig associar perquè era evident que era una associació molt útil, perquè tens un problema i te'l solucionen. L'associació es va començar a gestar en el procés de l'àmbit de creació literària del Congrés de Cultura Catalana. Al final d'àmbit es va fer a l'illa de Mallorca, al monestir de Lluc, i l'endemà, a Ciutat de Mallorca, es va constituir formalment l'associació. Es va anar gestant, sobretot perquè hi havia el Jaume Fuster, que va ser l'impulsor. Bé, hi havia un ambient més que eufòric, perquè havien aconseguit, tothom sortia d'un Congrés de Cultura Catalana que havia estat
un èxit brutal, jo crec. Hi havia aquest ambient de, no sé, de que era molt necessari fer-la i que sobretot havien de ser escriptors que havien de defensar drets amb moltes inquietuds i molt benvinguts. Que jo recordi, a l'inici va ser com una cosa molt solidària entre tots per poder tirar endavant aquell projecte que era tan engrescador. L'actitud general en aquell començament era d'engrescament i de gresca, també. Primera, perquè tothom era molt jove. Segona, perquè les condicions polítiques havien canviat i hi havia grans esperances de canvi, per tant, la necessitat de fer coses. És que jo vaig anar a una reunió que ell va fer a Palma amb apareguent el Col·legi d'Arquitectes, on varen venir la Junta, els primers catalans, i hi havia molta eufòria perquè començava com a sindicat. Era necessari, els escriptors estaven completament desvolguts. I ja hi veia una lluita amb una gent molt lluitadora. Tots estaven convençuts de que estaven fent el que calia fer. Calia fer una mena de el més semblant possible a un sindicat d'escriptors. I hem vist com amb els anys aquests interessos, aquests drets s'han pogut veure garantits, protegits per determinats consensos i l'ELC ha pogut ampliar el seu àmbit de treball. La promoció de la literatura catalana, la seva difusió, la seva prestigiació. Ens tornem a trobar en un moment que els canvis, els esdeveniments de novetats en el pla de la digitalització de l'edició, els audiollibres, noves directives i legislacions europees, fan que aquesta qüestió, la qüestió gremial, la qüestió dels drets professionals, tornin a ser importantíssims, cabdals en la tasca de l'associació. I em penso que aquest pla és un pla que en els propers anys haurem de reforçar i haurem d'acompanyar que es desenvolupi amb un ple respecte per la dignitat i els drets d'escriptors i traductors. Som una entitat assembleària. És per això, i també per una ferma voluntat de representació de la diversitat territorial, que la nostra Junta està formada per diverses seccions territorials. Tenim una Junta de les Illes, una Junta del País Valencià i una Junta del Principat, que intenten representar, intenten donar veu a la diversitat territorial que amb tota naturalesa representen, fan els nostres socis. Per mi l'associació la vaig xifrar també no sols en els socis, sinó en la Junta i en qui presidia la Junta. I jo vaig tenir la sort d'estar sota la presidència de Castellet, sota la presidència de Llompart i sota la presidència de Fuster. De tots tres guarde uns records gratíssims. En Joan Fuster va ser un president nominal. Inevitable, perquè el primer president, Castellet, havia estat un principatí, el segon Llompart un illenc, i era claríssim que el tercer president havia de ser un valencià, perquè una de les coses que tenia claríssimes des de la seva fundació i abans l'ELC era que era de països catalans i que tothom hi havia de ser. Hi havia la figura de la Montserrat Ballà, que la Montserrat Ballà va fer d'agent literària. Es va convertir molt ràpidament en una persona imprescindible fins a la seva jubilació com a coordinadora, com a garant de que els acords de la Junta s'executaven, que les activitats es preparaven, es produïen i es desenvolupaven i que, per tant, en definitiva, l'associació existís. Jo, que estava treballant al Congrés de Cultura Catalana, doncs, mica en mica m'hi vaig anar trobant. Era fantàstic treballar amb el Jaume, sobretot al començament. Amb tothom he treballat molt bé. Un altre president que em va cridar moltíssim l'atenció i molt favorablement fou Avel·lí Artís Gener, i un dels protagonistes de la cullereta. Va ser quan ja s'havien fet les eleccions i havia guanyat la presidència el Tisner. I vam fer una trobada primer a Sueca i després vam anar a la platja de Cullera a fer un dinar. I Fuster va dir, bo,
si voleu ser una associació sèria, cal fer les coses seriosament, cal un instrument que ho represente. En el moment del cafè va agafar una cullereta i diu, però com que som a cullera, jo et dono aquesta cullereta com a emblema de l'associació i, per tant, em faig solemne lliurament. Posteriorment el Tisner la va guarnir, la va posar en un estuig perquè tingués tota la seva glòria i un llacet moradet, més o menys. I li va fer lliurament dient-li, en Joan Fuster me la va entregar, jo ara te l'entrego a tu com a emblema. Record que un vespre va sonar un telèfon, que en aquell temps no sortien enregistrats els números, i va ser en Jaume Fuster que me telefonava. En Jaume Fuster i jo mos coneixíem, però no mos havien tractat, no hi havia confiança. I clar, va començar a convidar-me a entrar a la Junta de l'AEL, cosa que me va sorprendre, perquè jo no anava ni a les reunions que es feia de Palma de l'AEL. Era de les primeres sòcies, però no m'hi havia implicat gens. I me va dir que volia fer una renovació total de la Junta de les Illes i volia que jo entrés de vicepresidenta. Però sé que me vaig trobar molt ben acollit i molt bé. Vaig començar a fer feina amb il·lusió, perquè jo, si agafo una cosa, l'agafo seriosament. Home, en Jaume Fuster va ser l'inventor, pròpiament, de l'ELC i va ser secretari, inicialment, i va ser després vicepresident i va ser després president fins a la seva mort. Va ser molt trist perquè en Jaume era una persona amb molta energia, molt eufòric, i en 2 dies em vaig dir, Jaume se mos està morint. I en aquell moment jo era la vicepresidenta de més edat, és a dir, me tocava i vaig haver d'assumir la presidència i ho vaig fer el millor que vaig poder. I ja després ja vaig passar jo, llevat de l'interregne breu de Parcerisas i d'Antònia Vicenç, 2 persones a les quals admire i vull moltíssim. Quan vaig assumir la presidència de l'associació tenia consciència d'estar agafant el llegat d'unes grans figures de la cultura catalana que m'havien precedit. Al Guillem Jordi Graell se li acabava el segon mandat i necessitava un relleu i pensant, un dia em va dir com de broma, ai, no et voldries presentar tu? I primer va ser no i després va ser, doncs per què no? I el per què no, doncs sí, m'hi vaig presentar i 7 anys de presidència, Déu-n'hi-do. El meu primer record amb l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana és Fanny Tour, aleshores vicepresidenta per les Illes de l'Associació d'Escriptors, proposant-me de participar en una taula rodona als Premis Cavall Verd. Va ser en aquell moment que vaig conèixer la Junta que hi havia aleshores, un equip de persones amb qui ens vàrem entendre moltíssim i amb qui pocs mesos després em vàrem proposar d'entrar a la Junta, de treballar conjuntament amb ells i fins aquí. En l'actualitat també comptam amb un equip a l'oficina que dona un servei excel·lent als socis, amb persones com Carme Ros, Sara Serrano o Irene Zurrón, que s'encarreguen de resoldre dubtes, d'assessorar en el pla dels contractes, d'activitats. Fan tota una tasca de suport a la coordinació d'activitats que es proposen des de la Junta i que crec que formen part de l'eix troncal de l'activitat de l'associació. L'associació, una de les coses que ha fet els últims anys, molt bé, crec jo, és créixer. Jo crec que això en part es deu a l'obertura a tota mena de col·lectius d'escriptors i a la no discriminació dels escriptors en funció de la seva suposada vàlua literària. Els escriptors són aquells que escriuen i publiquen. Amb l'arribada de la meva generació, que som en gran part fills d'emigrants d'altres llocs de l'Estat, crec que també hi ha hagut com això, com una incorporació a l'associació de perfils que potser fins llavors no eren tan presents. I també, evidentment, esclar, no és només que és que canvia la societat, i si canvia la societat, una associació tan viva com l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, que està realment molt connectada al que passa, evidentment canviarà.
Jo veig que ha evolucionat donant a conèixer més els escriptors. Em fa l'efecte, però jo ara veig que l'ELC està molt present dins la societat i que surt de, diguem, ja el País Valencià, les illes i els Principats ja és una mateixa cosa i sortiu cap a la península, sortiu cap a l'estranger, que és el que ha de fer una llengua. Hi ha tot un seguit d'activitats que celebram anualment que contribueixen a facilitar aquest espai de debat, aquest punt de trobada en un pla més professional. És per això que celebram anualment el Seminari de Traducció, el Seminari de Teatre, celebram cada 4 anys el Congrés de Literatura Infantil i Juvenil, també les jornades d'assaig a les Illes, el recentment creat Seminari de Crítica, que volen ser punts de trobada, espais de conversa, espais de discussió sobre aquelles qüestions que ens preocupen, que ens neguitegen i que ens poden servir per millorar el nostre exercici com a escriptors o com a traductors. El pes dels traductors dins l'ELC és històric, és a dir, és que clar, des del principi hi han sigut i des del principi són autors, igual que els escriptors, i sobre això no hi ha hagut mai cap dubte. I evidentment, l'associació defensa els drets de tots els autors, tant escriptors com traductors. No? I per tant, crec que el seminari és com la mostra d'una feina també de fons que es fa pel que fa a la traducció, intentant que les beques de la institució tinguin molt en compte els traductors, que se'ls tracti exactament igual que els escriptors, que el Consell Europeu d'Associacions de Traductors Literaris hi tinguem presència i es parli també dels problemes que tenim a Catalunya i als països catalans quan traduïm. I crec que això, que la traducció realment és com una pedra angular també de l'associació que ha estat molt cuidada perquè interessa als socis i també perquè la Junta hi ha estat al damunt. Bé, jo crec que el seminari va tenir molt d'èxit perquè era un tema que no s'havia tractat, perquè hi havia una qüestió de normalització, de discussió sobre la normalització i l'aparició també de les facultats de traducció. Per això era un públic que s'afegia. I clar, tenim aquesta connexió entre el públic molt jove que està estudiant, que li interessa molt, que li agradaria potser dedicar-se a la traducció literària i no veu com, amb traductors amb una carrera impressionant que venen i t'expliquen coses molt interessants i que et fan reflexionar també sobre literatura, sobre traducció i sobre llengua. Hi ha diverses accions que també serveixen per acomplir alguns dels objectius que tenim com a associació, que és la prestigiació. Entre aquestes hi ha la coordinació, el lliurament de determinats guardons, com el Premi Jaume Fuster, que és un premi que es lliura a la trajectòria, que els socis i sòcies voten anualment, els premis de la crítica catalana, els premis de la crítica dels escriptors valencians o els premis Cavall Verd, de poesia i traducció de poesia, entre altres, que són premis que d'alguna manera serveixen per reconèixer, per aplaudir, per posar en relleu les millors obres, les determinades trajectòries de la literatura catalana contemporània que necessiten ser no només llegides, sinó també rellegides. L'associació té diverses col·leccions de publicacions, com són els retrats, que són biografies de socis rellevants, els quaderns divulgatius, que recullen, d'alguna manera, continguts d'interès professional, i més enllà del pla editorial, del pla de la lectura, també tenim un fons de continguts en vida llarga, com és el canal AELC a YouTube, o el nostre cicle de podcasts a Spotify i a diverses plataformes. Parlem de literatura. L'associació s'adapta, canvia, així com canvia i evoluciona la societat. El logo de l'ELC original té el valor indiscutible de provenir d'una obra de Miró. Demostra la vida atzarosa en els inicis de la institució. És un cartell que tothom sabem o creiem que se li va demanar al Joan Miró, però la història del qual es perd en les profunditats.
Llavors el que vam decidir va ser que volíem conservar l'esperit del logo original, que realment és un llegat que té l'associació, i llavors hi va haver una comissió que es va encarregar de recollir quines coses eren imprescindibles per nosaltres, i era que l'esperit de Miró hi fos, que això no es perdés, però també ha de ser un logo actual. El meu desig de cara al futur, els propers 45 anys, seria que l'associació fos encara més eficaç, més necessària, i que hagués pogut abandonar les lluites pels drets professionals perquè ja s'haguessin aconseguit. Vull que l'EL continuï, segueix existint i cada volta amb més força, amb més presència i sempre defensant els nostres interessos. El desig de futur per l'EL és que continuï creixent i que continuï canviant. Crec que és el millor que li puc desitjar, si pot ser cap a millor. El meu desig per un futur de l'ELC seria que mantingués el mateix entusiasme, o més encara, o en fi, també recollís totes les aspiracions de les generacions que van sortint, i després que el català, en la mesura de l'associació, pugui ser també una llengua en gran expansió. Jo crec que el millor que li pot passar és que hi hagi molta gent jove. Per mi, aquesta és una de les grandíssimes virtuts. No és una associació a la qual hi vas i trobes els iaios que hi hem estat tota la vida, però que hi hagi molta gent jove disposada a emprendre iniciatives, a fer iniciatives, a donar continuïtat, a obrir vies noves. Jo voldria que d'aquí 45 anys, i d'aquí més breu, l'EL no hagués de ser necessària. Que els escriptors no necessitessin de tenir l'EL per sentir-se convoldats, per sentir que necessiten un abogat per consultar contracte. Voldria que la societat catalana fos tan normal, estàs tan dins del món, que l'EL fos una associació com a d'amistat, nostàlgica, però que no fos necessària. Si l'associació és capaç d'interpel·lar qualsevol escriptor, qualsevol traductor, independentment del seu gènere, de la seva classe social, del seu origen, i fer que formi part del debat de la literatura catalana, de la conversa de la literatura catalana, no només l'associació estarà viva, sinó que ben segur la literatura catalana estarà molt més vertebrada i tindrà un futur més assegurat, amb més dignitat, amb més interès, segurament, i amb els drets professionals i també amb la salut creativa més assegurats que mai.